Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui ens acompanya el president de la Federació de Municipis de Catalunya i alcalde d'Esparreguera, el senyor Eduard Ribas. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies, agraït. Escolti'm, aprofitem la benentesa que ha vingut fins a Mataró per participar en una reunió del Comitè de Presidència de la Federació de Municipis de Catalunya, que per cert es fa aquí, al Tecnocampus de Mataró. Recordem que, a més, una de les vicepresidències l'ostenta l'alcalde de la ciutat de Mataró, el senyor David Boté. Quins són els temes que tractaran en aquesta, o que tracten en aquesta reunió? Doncs és una reunió que fem cada mes i que des del passat mandat intentem d'anar visitant els diferents municipis dels membres que conformem aquesta comissió de presidència. Ho veiem com una oportunitat de conèixer-nos millor personalment, però també de conèixer les realitats de cada alcalde i alcaldessa. Conèixer municipis, fer país, aprendre un dels altres, tenir bones pràctiques i, per tant, estem encantats d'estar aquí, veure el Tecnocampus. Jo l'havia vist de passada, però cop entres i veus les instal·lacions, les xifres que mou, la capacitat que tenen de treure talent educatiu i vincular-ho a l'empresa, doncs és un èxit de Mataró i és un èxit de país, és una referència en aquest cas de país. Per tant, content de visitar-vos, el David, també doncs, molt content de rebre'ns i, per tant, fem una primera part de visita cultural, per entendre'ns, però vinculada després a la reunió que fem, que com dic, cada mes ens reunim, tractem els temes que ens afecten al món local, al municipalisme. Ara mateix jo crec que amb dos grans temes que tenim a sobre de la taula, la sequera, evidentment el seguiment d'aquesta situació de crisi, d'emergència que estem patint, i un tema estructural, però que és malauradament d'actualitat per mal, que és tota la qüestió del finançament local, l'evolució de finances públiques, decisions que s'han pres en visió partidista a Madrid i que per tant també ens afecten els ajuntaments. Doncs ara ho anirem desgranant una miqueta, però primer aprofitem la benentesa que ens acompanya avui per parlar una mica de la seva presidència. Vostè arriba a la presidència de la Federació de Municipis de Catalunya l'octubre del 23, i una mica, un dels objectius precisament, aquest tema ja l'ha mencionat ara a la part introductòria, però un dels objectius que es posa per aquest mandat és precisament solucionar d'alguna manera l'infrafinançament de l'administració local, no? Hi ha aquell objectiu que es comentava als inicis de la democràcia, dels 50 per l'Estat, 25 per les autonomies i 25 per els ajuntaments, que no es compleix de cap manera. No, això està superat i malament hem fracassat, jo crec, no únicament com a ajuntaments, sinó crec que com a país, no? I, per tant, si em permets primer comentar-te, tenim un govern en coalició, la Federació de Municipis, i estem tot el catalanisme polític, i per tant jo crec que les reivindicacions que fem, les fem en representació no únicament de tot el territori català, de pobles i ciutats, sinó amb un arc, diguéssim, polític que representem els grans partits del país, no? I per tant jo crec que això també ens dona fortalesa. I finalment, quan parles amb un alcalde, una alcaldessa, independentment del color, els problemes que tens en aquest cas són comuns, i el cas del finançament és clar per entendre'ns, no? Si mirem l'evolució de les darreres 4 dècades, veient com els ajuntaments, com dic, hem fracassat, no hem ficat el tema a l'ordre del dia de l'agenda, que això sí, però sí hem aconseguit polítiques concretes i resoldre. Parlem molt del finançament autonòmic, hi ha hagut diferents reformes, però el món local no ho hem aconseguit. Per tant, aquí tenim un primer repte. Després tenim tot el conjunt de competències que anem exercint, algunes que ja ens són pròpies. L'Estatut, amb això, jo crec que va ser valent, va ser una primera norma que va establir diferents nivells de competències, però després hi ha dues realitats més. Una és que anem assumint responsabilitats segons la realitat de cada municipi, perquè som la porta d'entrada al ciutadà, a l'administració pública, i per tant la nostra missió és cohesionar els municipis, veïns i veïnes, i per tant fem feina sense que se'ns reconegui, per tant, sense recursos. I en altres casos, se'ns deleguen competències per aquest principi de proximitat, de subsidiarietat, que diem, però sempre ens el donen amb una rebaixa d'origen, no? I, per tant, vol dir que acabem ficant diners als ajuntaments. Clar, això va sumant, i quan has de fer un pressupost, realment, si a sobre agafes un moment de dificultat econòmica, de crisi econòmica, doncs encara és una situació que estem més greu, no? Per tant, tenim aquesta cosa constant de demanar, de, sisplau, ens hem de ficar d'acords, i sobretot pensant que tot això ens ha de revertir en una última foto, que és que ja hem de superar fins i tot el debat del finançament, aquesta clarificació de competències, hem d'anar a una nova governança. La Covid jo crec que ho va ficar de manifest, l'estat d'emergència ens va permetre realment treballar amb una administració multinivell, cadascú sabia el que havia de fer, l'Estat prenia unes decisions, la Generalitat prenia unes altres, els ajuntaments estàvem allà, jo crec que allà ens vam guanyar la maduresa d'edat, i jo crec que aquí és on hem d'avançar realment. Clar, però això està molt bé, dir cadascú que sàpiga el que ha de fer, però si no hi ha el recurs,
recursos per fer-ho, estem a les mateixes. No, no, ha de ser una suma perfecta. És a dir, hem de tenir els recursos necessaris amb una clarificació de competències i després, com dic, que això ens porti a una analògica moderna. La gent viu al segle XXI, amb la immediatesa, les xarxes socials, els telèfons intel·ligents, i l'administració ens regim encara per normes arcaiques, ara ja tenen una edat, i que són molt lentes. Això el ciutadà ho veu poc útil. Jo crec que això ens interpel·la directament al poder públic per intentar, en aquest sentit, també aprofitar l'avinentesa i modernitzar-nos. Et ficaré un exemple, perquè és un dels temes que hem patit com a Federació de Municipis, en aquest cas el passat mandat, i que encara ara tenim certs deures a fer, que és tot el contracte programa de serveis socials. Municipis de més de 20.000, la Generalitat ens delega la competència i que, en canvi, doncs, va ser una negociació que va fer molt dura, que la Generalitat ens pagava inclús per sota del preu d'hora dels professionals que havien de fer aquests serveis. I el municipalisme ben plantava, diu, home, no se'ns pot delegar unes competències sense reconèixer ja ni el conveni dels professionals, perquè són recursos que ja no tenim d'entrada nosaltres i són competències que ha de fer la Generalitat. Allà vam dir, escolta, si no passa res, donem les claus, fas tu, fes-ho tu. Perquè nosaltres no podem fer-ho, volem fer-ho amb un plus de qualitat, perquè si no generes malestar, recursos que no tens, i finalment jo crec que hi hem de remar el mateix vaixell, que potser aquesta competència entre les administracions també l'hauríem de superar. I aquesta mesura de plantar-se ha funcionat? Sí, vam poder millorar. Jo crec que el departament va entendre finalment que era un punt de no sortida. En canvi, no hem aconseguit canviar aquesta percepció que et deia ara, que estem per cooperar les administracions. Jo crec que en un moment de descrèdit de la cosa pública i de la política en general, donar una imatge d'unitat d'acció, crec que és molt important. Tothom pot tenir diversos projectes polítics, partidistes fins i tot, però quan s'està governant i hi ha interessos que són comuns, la imatge ha de ser unitària. La Covid, com dic, jo crec que això ho vam aconseguir, amb altres estaments ens costa més, no? I per tant aquest pim-pam-pum jo crec que no ens ajuda i hauríem de separar partit, el que és després administració i bon govern, per entendre'ns. I en quin moment ens trobem en aquest sentit? Què s'està fent per aconseguir aquest bon govern que fa referència? Perquè doncs ara tenim la realitat. La realitat què es fa, no? Doncs ara tenim un mal moment, justament amb el tema del finançament, que és un dels temes que avui parlarem i és un mal exemple en aquest cas, perquè, doncs, bé, com dic, vivim una administració multinivell, gairebé federal, per entendre'ns, perquè els diferents estaments prenen decisions, afecten un a l'altre. Europa ha aixecat les regles fiscals, ara estan en vigor, vull dir, i per tant, doncs, hi ha tots uns objectius de dèficit i de més que hem de complir. L'Estat, per intentar que no ens afecti i ens agreugi a comunitats autònomes i municipis, va fer una proposta i el Senat per dues vegades s'ha rebutjat. I ho dic en termes més explícits, la majoria absoluta del Partit Popular ha permès que això no s'aprovi. Per tant, ens hem fet un tret al peu, no ho dic per denunciar un partit concret, ho dic perquè això afecta totes les administracions locals del país, Espanya, i les comunitats autònomes, on també governa el Partit Popular, i cara de cara, sobretot el 25, hauran de retallar, doncs, els ajuntaments 3.000 milions d'euros i les comunitats autònomes 1.500. Per tant, hi ha una penalització en termes econòmics explícits, però després una diferenciació entre administracions en el que l'Ajuntament sempre surt, en aquest cas, més pitjor, més castigat, no? I aquí tenim el repte ara, aquí tenim un repte. I com es fa front a la cartera de serveis que ha de portar a terme l'Ajuntament, perquè li és propi o perquè ha acabat assumint aquelles competències, si s'ha de... no només hi ha un infrafinançament de bell antuvi, sinó que, a més, s'hi afegeix que s'ha de retallar. Sí, sí, ara mateix sobre aquesta situació, jo crec que s'està estudiant per part del Ministeri, com es fa front a això. El fet de que no hi hagi pressupostos generals de l'Estat, sempre hi ha la llei d'acompanyament, que hi ha l'ús de romanents, la que es considera inversió sostenible, aquests tecnicismes, que finalment el que ens dona és una interpretació perquè els ajuntaments puguem gastar aquests estalvis involuntaris que generem i que, per tant, diem els romanents. Això ara no saben com ho faran, estem intentant apretar també per dir aneu ràpid perquè hem de planificar el mandat, i per respondre explícitament a la pregunta, el que fem és màgia. Cada any que hem de fer pressupostos hem de fer màgia, volem fer més amb menys. Tenim després aquí també, quan parles de pressupostos has de vincular-ho a ingressos i també, per tant, parles d'ordenances, taxes. Venim d'una tardor que hi ha hagut molt debat públic al respecte i, per tant, és una qüestió difícil. Com es treballa des de la Federació de Municipis de Catalunya, entenent que és una diversitat de realitats, municipis més grans, altres més petits, Mataró en té 130.000, crec que Esparreguera volta els 23.000 o 24.000, hi ha d'altres més grans, altres més petits, realitats diferents, altres més de litoral, altres més industrials, altres més rurals, però això sí, crec que apleguen pràcticament el 90% de la població del país. Sí, sí, sí. Treballen d'una forma molt mancomunada, amb molta unitat política, com dic,
les forces del catalanisme polític, per exemple, la Comissió de Presidència, estem els socialistes, Esquerra, Junts, el PDeCAT, els comuns, per tant, una bona suma de les forces del país, i amb molta unitat, perquè els problemes, com deia a l'inici, són els mateixos per l'alcalde del Prat, Mataró, Esparreguera o Balaguer, per ficar exemples, no? El finançament és un dels temes, la zona de baixes emissions, que abans de començar l'entrevista comentàvem, doncs ens afecta diferents territoris, factors d'industrialització, factors demogràfics, seguretat, immigració, són temes que són molt, molt, molt de país, no? I per tant intentem treballar d'una forma unitària, amb una visió molt concreta, fora partidismes, i la veritat és que hi ha un molt bon ambient i crec que som un bon exemple, i m'agrada ficar un valor, perquè com vivim sempre de la disputa política, quan hi ha institucions en el que es prima és la unitat d'acció, intentar cooperar, jo crec que cal ficar-ho en valor, i crec que en aquest sentit estem en un bon moment la Federació de Municipis. Anem a una altra de les temàtiques protagonistes, malauradament, de l'actualitat arreu del país, que és el de la sequera, i que, clar, els ajuntaments també han d'entomar-la com poden, a més, una sèrie de decrets, una sèrie de mesures, i realitats també diverses de cada municipi. Hem assistit a episodis en què s'ha descobert que hi havia municipis on la xarxa d'aigua de distribució perdia molta aigua, i no s'ha fet res durant molts anys perquè no hi havia cap necessitat. Ara, del cap i volta, ens hi trobem. Hi ha necessitats que ve l'estiu, vostès demanen que l'estiu les piscines municipals puguin funcionar. Vaja, què s'ha de fer, com s'ha de treballar, què es necessita? Hi ha mesures d'urgència, suposo que necessiten més recursos econòmics, i algunes mesures d'urgència per tapar forats, per entendre's, no? Sí. Però després s'han de fer plans de futur, inversions de futur i estructures, no? Infraestructures. Sí. Jo parlaria, primer de tot, per tenir clar el context, de dos pretèrits, no? Un més històric dels 40 anys de democràcia, i aquí jo crec que amb certa autocrítica del món local i del país, perquè és un cercle viciós, si em permets dir-ho així, no? Que finalment doncs, tens eleccions cada 4 anys, la gent espera un programa electoral, per tant el resultat ha de ser una política activa, que sigui visible, i jo crec que hem anat fent polítiques però que després en molts casos potser no hi ha pogut haver-hi el manteniment que caldria darrere, sobretot en serveis invisibles. Quan parlem de clavegarams, d'estaments d'aigua, són inversions que són molt costoses i que potser no es veuen. I potser aquí jo crec que hi ha una crítica, hem primat els equipaments vistosos per davant d'això, no? Això és molt simplificat, però jo crec que aquí hi ha una evolució que, parlo a casa meva, porto el meu tercer mandat, jo he fet inversió de manteniment, per entendre's, no? Perquè veia que això no ho havíem resolt bé, en aquest cas, el municipi. La Generalitat ens ha passat el mateix. Si mirem els últims 16 anys, les inversions que ha fet en matèria de l'aigua són nul·les. Per tant, estem ara mateix afrontant la sequera amb els instruments de la crisi que vam patir l'any 2008. I per tant doncs, també amb una realitat en aquest cas superada. No? Per tant, jo crec que és un tema de cultura política del propi sistema, del que espera el ciutadà i del que ofereix la part política, que aquí hem de fer pedagogia. Per tant, seria un primer element. Sobre aquest tema concret, jo ens hem sentit bastant maltractats i sols al món local, no? Perquè ens hem sentit acusats com a falsos culpables d'una situació que no hem generat i que, en canvi, volem ser part de la solució. I torno a que deia una mica a l'inici, la Covid ens va donar ensenyances, sortir junts amb una foto en el bon sentit de cooperar polítiques, jo crec que és positiu, i per més que, per exemple, facis sancions, són sancions que tu en un mes no pots resoldre. No pots sancionar per un costat ajuntaments quan per l'altre vas amb un any de retard per donar unes subvencions per eines econòmiques necessàries per fer unes obres d'abastament important per millorar tota la xarxa d'aigua en baixa, que és competència dels municipis, no? Per tant, jo crec que aquí hi ha hagut molta gesticulació política, però finalment jo crec que la part del món local som bastant solucionàtics i pragmàtics i volem ser part de la solució. Per tant, estem acompanyant tot el que puguem en una situació que primer estem fent molta pedagogia a la ciutadà de veure que és una situació realment extrema i que hem de resoldre ara a curt termini per sortir-nos-en, i que després haurem de fer pedagogia per a com ens preparem i anticipem, perquè això tornarà, òbvio, veurem fins quan dura, perquè el clima està canviant i ja no podem negar en aquest cas el canvi climàtic que patim. Anava a dir-li, correm el perill de que, com en altres episodis anteriors, a la que plou generosament i, a més, ve la primavera ara i després hi haurà el de gel i tot plegat, i que s'acabin omplint els pantans i ja no ens en recordem.
Sí, malauradament a vegades pensem que plou una mica i pensem que aquella aigua que plou ja soluciona, i han d'haver-hi, malauradament, perquè ens diuen la gent que entén i tècnica, bastantes pluges com les que hem tingut les darreres setmanes, perquè anem a un cert ritme de certa normalitat, per entendre'ns, eh? Però jo crec que aquí hem de ser valents, la part política, fer pedagogia, intentar adaptar-nos, aprendre dels altres. Estic pensant, per exemple, ara en Austràlia, quan baixen els pantans de les reserves, les conques internes, el 80% activen l'estat d'emergència. Aquí estem enmig del 16%, no?, per entendre'ns. Per tant, hi ha una diferència en aquest cas brutal, no? Això t'ho dona l'experiència. Per sort, no cal que sigui tan traumàtic, podem aprendre d'altres casos que hem tingut al món. Hi ha altres temes que van vinculats amb el tema del canvi climàtic, com per exemple que hem vist aquests últims dies amb aquests temporals de mar, que allò que diuen la gent més gran de molts municipis de Mataró, per exemple, deien: jo no recordo una situació com aquestes, no? Clar, hem d'adaptar també les estructures, les infraestructures de la primera línia de la costa a aquestes situacions, hem de mirar què fem amb les platges, si s'han de regenerar, amb els serveis que es donen. Tot sí, això, sí. Hi ha situacions, a més, de dramàtiques, sí, sí. d'ajuntaments que, escolti'm, no podem fer front tampoc a aquestes situacions, no? Bueno, tot té el mateix origen, és aquest canvi climàtic, que jo crec que cada cop menys gent nega i que, en canvi, més ràpid ens està afectant, no? I que té una afectació directa en el dia a dia. Parlem de la costa, que ara m'hi referiré, però també episodis de ventades que en altres municipis que mai s'havia pensat, i ara quan hi ha un episodi és brutal, de pluges, per tant, hi ha tot un canvi que ens hem d'adaptar i ara mateix. I en el cas de les costes, doncs, ens agafa amb un debat que està tenint el poder públic, per una banda, de voler renaturalitzar la costa i recuperar, en aquest sentit, espai natural i menys afectació artificial i de més, però per l'altra té un contrasentit, que és que si no fa segons quines actuacions, el mar va menjant, i ja no et menja la platja, et menja la platja, el passeig marítim, la primera línia de costa. Per tant, aquí s'ha de buscar un equilibri, i entenc que la solució no l'ha de poder donar sol al nivell del municipi, perquè hi ha una afectació de país, més enllà de les competències, en molts casos, en aquest cas, són de l'Estat, i l'únic que no ens podem passar la vida pensant. Ens calen solucions, recursos, i en el mentrestant hem de garantir també temporades d'estiu, cohesió social, i amb una mica que no he comentat el que et deies de les piscines, igual de les platges, hem de garantir refugis climàtics, i hem d'entendre que hi ha sequera, però entenem que el país també, per aquest canvi climàtic, les temperatures cada any són més altes, i hem de garantir espais en què la gent, doncs, pugui viure en salut i socialitzar. Anem a parlar d'una altra temàtica que ja ha fet referència molt breument fa una estona, que és el de les zones de baixes emissions, perquè aquesta també és una realitat que, per una banda, se'ns demana, se'ns requereix que fem accions per, doncs, contaminar menys i emetre menys gasos a l'atmosfera, però això xoca també amb una realitat econòmica, que és la de que molta gent diu: escolti, jo com puc fer una inversió per comprar-me un cotxe elèctric si amb prou feines arribo a final de mes, no? I d'altres, els ajuntaments, que diuen què hem de fer amb l'aplicació d'aquestes zones de baixes emissions. Ahir sabíem que Barcelona ho posposa el 2028, cal veure què va fent cada municipi, però en tot cas, en teoria s'haurien d'aplicar, però cada vegada es van demorant més, no? És aquest xoc de realitat. Sí, jo crec que, la veritat, ningú qüestiona la diagnosi, i a banda és una obligació que ens ve d'institucions europees, de Brussel·les, però que jo crec que políticament tots compartim. Per tant, jo crec que el problema el tenim justament en la concertació de les polítiques, no? I, de nou, jo crec que aquest diàleg i de cooperació franc entre els diferents nivells d'administració, entre els propis municipis, que hem de tenir una certa visió, perquè no podem tenir unes mesures a Barcelona, unes diferents a Mataró, unes a Santa Coloma, perquè no, finalment, si no, t'avalarem, en aquest cas, el ciutadà, el veí i veïna, hi ha d'haver una certa visió de país, que entenc que la Generalitat també és qui ho hauria de fer. Per tant, jo crec que aquí hi ha un problema de concertar, tema de tempos i sobretot una visió que jo crec que hauria de ser l'oceu, perquè aquí la disjuntiva és entre la qüestió de la defensa, no?, de la protecció climàtica i del món, i la defensa social. El que no podem fer és que això suposi un greuge i deixem gent enrere respecte a, doncs, mesures que es puguin prendre. Per tant, aquí hi ha altres coses que es poden prendre. Hem d'haver-hi ajudes al cotxe elèctric, a la transició del parc automobilístic, acompanyar la gent que potser no vol o no pot canviar-se el cotxe, però hi falta una aposta clara pel transport públic, perquè aquí també hi ha un fet, jo crec que aquí falta treball transversal entre dins de la pròpia Generalitat en aquest tema. Hi ha bones diagnosis, però no hi ha polítiques compartides entre departaments, i finalment teixir una nova realitat, perquè anem a un altre element, és que la gent jove no vol comprar cotxe.
i potser el vol llogar o vol fer un ús en hores concretes, no? Com el Bicing, però amb diferents estaments. Per tant, són canvis de sociològics que també ens haurem d'adaptar i, per tant, hem de fer un debat més profund al respecte. Escolti'm, tenim a les portes unes eleccions, eleccions a Catalunya, però també després tindrem eleccions a europees, però parlem del cas de Catalunya, no? Perquè, no sé, des del municipalisme, com es veu les eleccions municipals, no? Parlament, no? Si han de ser un representatiu del territori o representatiu del volum d'habitants que té cada província, com funciona això? Com hauria de ser? S'hauria de fer una modificació electoral? Jo, si em preguntes personalment, sí que crec que som l'única comunitat autònoma que no tenim un règim electoral propi i és fruit d'aquesta diferenciació entre la part de territori i la part d'habitants, per entendre'ns. I jo crec que seria un signe de maduresa que poguéssim arribar a aprovar una norma de consens que això, que tingui present els habitants, és que és bastant complicat, clar, que tinguis present la part d'habitants, però també la part d'interior, i finalment volem una perfecció que és molt complicat, però seria un signe de maduresa política, seria també un símbol de l'entesa del país plural que tenim, però per sort és una feina que no hem de fer nosaltres, que l'haurà de fer el Parlament. Parlant de parlaments, parlem del Parlament Europeu, perquè també hi haurà eleccions a Europa. Vostès van signar la Federació de Municipis amb el Parlament Europeu precisament un acord fa uns dies per tal de promoure la participació de la ciutadania en les eleccions europees, que sempre tenen una baixa participació. Sí, malauradament. I quan moltes coses que fem del dia a dia ja depenen de directius europees, no? Vostè té un ampli coneixement sobre això, perquè té un postgrau en temes europeus, però també ha treballat com a tècnic Parlament. Al Parlament Europeu i de l'àrea internacional dins del PSC. Per tant, què hem de fer? Quin és aquest acord que signen i què hem de fer els ciutadans per implicar-nos en les eleccions? Aquí la idea com a federació és fer pedagogia i entendre que les eleccions al Parlament Europeu, que a priori ens queden molt lluny i malauradament és així, ens afecten, com bé deies, en el dia a dia. Més del 70% de normativa que adaptem cada dia ens ve des de Parlament Europeu i que ens afecta ja sigui després per transposicions que fan el Congrés dels Diputats o que després també ens arriba a enviar al Parlament de Catalunya. Que això la gent no ho sap. Per tant, la Federació de Municipis aquest mandat el que volíem era ficar l'accent en la norma d'origen. Nosaltres som reconeguts per la formació que donem, sobretot a nivell tècnic i de funcionaris, i per tancar el cercle d'un bon servei que donem, creiem que havíem de poder estudiar l'anàlisi de quan es genera la norma. Com dic, molta d'aquesta norma ens ve d'institucions comunitàries i per tant, ficar la mirada allà, veure què s'aprova, fer esmenes i fer de lobby, en aquest sentit de grup actiu per intentar canviar les coses, doncs crec que és molt important. I per tant, fem les dues coses. La idea és incidir directament a Brussel·les, però en paral·lel també explicar a la gent de la importància que té Europa en les decisions que cada dia prenem i que ens afecten els municipis. Parlant d'explicar a la ciutadania i parlant de tallers, perquè també de formació, que també s'hi ha referit, una de les coses que estan preparant per al mes de maig, crec, és precisament uns tallers o uns cursos sobre com parlar eficaçment en públic i amb els mitjans de comunicació. Això organitza la Federació de Municipis, Sí, tenim formació, com dic, molt adreçada a nivell jurídic i a nivell de funcionaris, però evidentment també hem d'estar una mica a l'avantguarda i fer també una formació més adreçada al món electe, al món de regidores, regidors, alcaldes i alcaldesses, al món comunicatiu. És un curs que ens demanen molt de com podem millorar la forma d'expressar-nos, de fer entendre el missatge. A vegades pots tenir una bona política, però si no la sabem explicar o no sabem arribar bé, en aquest cas, al veí o veïna, doncs no tenim l'èxit que volem per entendre la visió de poble que tenim, al nivell d'alcaldes i alcaldesses. Vostè és politòleg. Sí. Com es viu la política, exercir política amb una formació de politòleg? D'una forma molt natural. Jo vaig fer ciències polítiques perquè la política m'ha apassionat sempre. A casa, a ma mare també li agradava molt. Des de petit doncs, parlàvem de política. I és una carrera que és molt generalista, saps de tot i no saps de res, però m'ha estat molt útil a l'hora d'entrar a l'administració i tenir capacitat d'execució per entendre els tempos, els plaços, els procediments administratius i de més. I he tingut la sort de poder veure els dos mons, el món més macro a Europa, de planificació, d'anar forjant i amb una cosa 15-20 anys
anys vistes. Després la cosa més immediata d'un ajuntament que, com dèiem abans, no veiem un problema i li has de donar una solució i és on et sents útil, intentant portar solucions a demandes concretes i després també amb mesures més estructurals de visió de municipi, de cohesionar, donar millors serveis i intentar doncs, que el teu veïnat millori cada any que passa en qualitat de vida. Apassionant, eh? Que, la veritat, apassionant. El deixarem perquè sabem que té molta feina en aquesta reunió del comitè de presidència o la comissió de presidència de la Federació de Municipis de Catalunya, però acabem per on hem començat, amb aquesta arribada que han fet avui al Tecnocampus per participar en aquesta reunió i insistir una mica en què li ha semblat l'entorn, el propi Tecnocampus, l'aposta que es fa per la formació, aquí hi ha 3.500 alumnes estudiant diverses carreres, però també hi ha vivers d'empreses. Fantàstic, en molts nivells. Primer, per la nova realitat que emergeix urbanísticament al municipi. Després, per la visió que hi ha interna de connectar el món educatiu i el món laboral i d'empreses. I per últim, i potser simbòlicament, políticament el més important, per la visió que en el seu moment es va tenir. Ara, amb un company, veníem, ho parlava, anem a mandats, que anem molt constrenyit al poder públic, amb les reglaments, competències, les formes, el finançament, i ens costa pensar en gran i estructurar en gran. Pensar això en el moment que es va pensar i estructurar aquestes instal·lacions amb els anys que es van fer, també de crisi econòmica i immobiliària, va ser d'una visió, d'una magnitud que entenc amb dificultat, però que uns anys després veus la realitat i és orgull de gestió pública. I per tant, jo crec que això és molt, molt important i que espero que la ciutat ho tingui en valor, perquè des de fora ho veiem com un referent. Senyor Eduard Ribas, president de la Federació de Municipis de Catalunya, moltes gràcies per haver vingut i això el deixem perquè molt puguin assistir a la reunió que vostè ha de presidir, a més a més. Sí, sí, gràcies. Merci. Moltes gràcies a vostè. I ho deixem aquí. Ens retrobem, com sempre, en una nova edició de l'entrevista de Mataró Ràdio. Adéu-siau, molt bon dia.